Bon dia, em dic Roger Bel, sóc farmacèutic i treballo a Farmàcia Franci. A la nostra farmàcia ens encarreguem de cuidar-vos de bolquer a bolquer. Disposem de més de 10.000 referències que van des de xarops, comprimits, cremes, infusions i un munt de productes més. Si necessiteu qualsevol cosa o teniu qualsevol dubte sobre la seva salut, estem aquí per escoltar-vos.